Club 21, a Ràdio 4. Miquel Pino és un professional d'aquest país. Miquel Pino és un economista que dona la seva expertesa a tantes i tantes empreses. És assessor d'empreses de fa més de 25 anys. En definitiva, orientacions, brújoles per navegar bé, per navegar com cal, amb el vaixell adequat i no sortir si fa molta tempesta i quedar-se al port i després sortir en el moment adequat. En definitiva, un expert en assessorament d'empreses des de fa molts anys. Tota la informació la trobareu a tallerdeempresa.com, amb dues es, tallerdeempresa.com. Miquel Pino, benvingut, bon vespre. Hola, molt bon vespre. Escolta'm, hi ha una paraula gairebé màgica, que és visualitzar. Visualitzar vol dir anticipar-se, visualitzar vol dir d'alguna manera conèixer una mica què passarà en el futur i vol dir anticipar-se també, vol dir no trobar-s'ho tot al damunt quan s'està produint en temps real. Quan parlem del món de l'economia, quan parlem del món de les empreses, què vol dir exactament visualitzar una negociació? O sigui, abans de seure'ns a la taula a negociar un tema, ja hem de visualitzar què passarà? Sí. Bé, aquesta seria, diguéssim, una bona estratègia per optimitzar al màxim la reunió o la negociació i per treure el màxim profit de totes. O sigui, de fet, la visualització és una tècnica, vull dir, que et permet d'alguna manera centrar-te i concentrar la teva energia, el teu focus, amb allò que passarà, doncs bé, d'aquí una estona o l'endemà, no? Aleshores, t'ajuda a focalitzar i concentrar al màxim tot el teu esforç per poder veure què passarà en aquella negociació i poder d'aquesta manera preparar bé mentalment, fins i tot, els teus arguments i els contraarguments, no?, per part de l'altra part que està negociant. Clar, però és difícil, Miquel, saber què pensarà l'altre i què dirà l'altre. També t'hi pots posar amb això, sí? Sí, t'hi pots posar. Evidentment que és difícil. Bé, aquí hem de fer un exercici important a nivell d'empàtic, no? Sí. Coneguent una miqueta doncs, a l'altra persona o a l'altra institució, tinguent en compte les seves necessitats, tinguent en compte els seus desitjos i, bé, coneguent una mica o havent preparat prèviament doncs, una mica el perfil de la persona amb la qual hem de negociar, bé sigui un treballador, bé sigui una entitat financera, bé sigui un client o un proveïdor, és igual. Vull dir, si coneixem una miqueta els interessos i, en definitiva, empàticament el que realment aquella persona pensa, sent, vol o necessita, la visualització és un exercici tècnic que t'ajuda moltíssim a optimitzar els resultats. En general, Miquel, això es fa o ho fan uns quants només? Això d'abans de fer una cosa, visualitzar allò, escenari A, escenari B, escenari C... Això es fa habitualment o ho fan uns quants escollits? No es fa, això només es fa o només ho fan els que realment tenen clara la qualitat de la gestió i la importància que té aplicació d'aquestes tècniques. Clar, clar. Aleshores, bé, m'atreviria a dir que segurament un 80% del mercat això no ho fa, quan hauria de ser absolutament recomanable per tothom. Però, en canvi, jo he comprovat i contrastat ja no només amb els meus clients, sinó que jo ho he après al llarg de 25 anys amb els altres clients, els que ho practiquen, els resultats són absolutament positius, molt per sobre, amb diferència dels que no ho practiquen i els que simplement improvisen en una negociació. Podríem dir, Miquel Pino, podríem dir que visualitzar hauria de convertir-se en una commodity. Absolutament. Si tothom, en aquest sentit, els empresaris, no?, amb els quals nosaltres ens estem referint, ho apliquessin per norma, tots sortiríem guanyant, i ells especialment. Clar, perquè al final és no tot és misteriós, no tot és fruit de la incertesa ni de l'atzar, sinó que hi ha unes regles essencials i es tracta de conèixer aquestes regles, no? Clar, ni més ni menys. Hi ha unes regles essencials, però a més, el fet de no haver d'improvisar, el fet d'anticipar-se, el fet de preveure mentalment et dona uns escenaris, d'acord, que després en el moment en què et trobes, ràpidament veus la solució perquè prèviament en la teva ment has tingut aquella solució, perquè si més no l'has pensada i l'has argumentada, no? Per tant, això t'ajuda a totes, tant per la teva seguretat com pel control d'aquella negociació com per sentir-te bé, no? Claríssim, molt interessant aquest concepte d'avui, d'aquesta visualització d'una negociació, abans de seure'ns, pensar què passarà i pensar en els probables escenaris. Miquel Pino, gràcies per la teva absoluta orientació, molt important, assessorant empreses des de fa més de 25 anys. Un plaer, fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres per la confiança.